De tot, ara ho comentarem una mica, ets molt jacera. Sí, sí, una mica. Escolta, una cosa, vas néixer a Barcelona. La teva formació musical la vas fer a Madrid, també a Barcelona, vas passar per llocs emblemàtics com el Taller de Músics, l'Aula de Músics, però de fet vas començar a dedicar-te a la cançó molt joveneta, amb 15 o 16 anys. Bueno, de fet vaig començar abans, perquè quan vaig anar a Madrid, als 8 anys ja vaig entrar al cor, estava a 5 cors, o sigui que de fet vaig començar, sempre he cantat. Les meves primeres paraules van ser un tros de cançó, o sigui. A veure, els i les que són de la nostra generació, segur que quan la Sol digui quin concurs va guanyar de joveneta, els hi sonarà. Vas guanyar el concurs Gente Joven. El Gente Joven, sí. Com va ser aquella experiència? Quan només hi havia una tele. El mateix concurs que va guanyar la Pantoja, sí, poca broma. Sí, el mateix any. Només hi havia una tele. No, es va presentar a l'orquestra del col·legi, jo cantava a l'orquestra del col·legi. Era una big band, o sigui, érem 17 músics i aquella edició vam agafar tres noies que també feien de bailarines, ens vam presentar i vam guanyar. La veritat és que va ser molt divertit, va ser una experiència increïble, perquè amb 15 anys fer viatges a Madrid, quedar-se a dormir, tot allò. Has cantat amb un munt d'artistes més que coneguts, amb Moncho, Gato Pérez, sí. Explica'ns una miqueta tota aquella època d'amunt i avall amb grans artistes. Home, en aquella època hi havia molta feina, molts concerts, molta música en viu, no teníem tants problemes com ara, que ara sembla que siguem els músics, jo què sé, delinqüents, perquè és que si prohibicions, que sé que no es pot tocar, que sí. En aquella època hi havia molta gana de directe, molta gana d'actuació, la gent volia sortir al carrer perquè també eren altres temps. Ens havíem alliberat de tot. Però has cantat amb la Lolita, sí. Amb el Peret, amb el Moncho. Et deien la Gitana Rossa, no? Sí. Els companys, perquè jo estic... Bueno, de fet, canto amb els gitanos des que era una cria, perquè jo sóc del barri, bueno, del carrer Tallers, m'he criat al costat del carrer de les Ceres, som molt amic del Peret i del Petitet i de, bueno, de tota la família gitana. Tenim moltes ganes d'escoltar la Sol. Podríem estar parlant amb ella de tota la seva trajectòria molta estona, perquè tota la vida s'ha dedicat a la música, sí. Pràcticament. També fa un programa de ràdio, sí. Que jo us el recomano, perquè fa unes seleccions musicals, us asseguro, que són autèntica delicatessen. Fem propaganda, quin dia fas el programa, tot i que ho podeu sentir per podcast, però val la pena saber-ho en directe. El programa s'emet tots els divendres, de 10 a 11, a Ona la Torre, 107.0 de la FM, o www.ona-latorre.cat. I ara, amb el Charlie, el teu pianista i el teu company de viatge i de vida, esteu actuant i fent bolos per aquí, per tot el Camp, sí, de Tarragona, aquest estiu. Treballant per aquí. Estem a la plaça de la Font aquesta setmana. La setmana que ve anem a Pallaresos, al Ros dels Vents. L'altra setmana estem a Vilanova. I, bueno, i com anem, les coses estan bolos. Sortint una mica allò d'un dia per l'altre... Pues... Coses d'artista, Sol, coses d'artista. A lo que venga, si me va amb boi, i sé que ara vuelvo. Però a més estàs enregistrant un disc. Sí. Ja tens, sí, altres discos enregistrats, però amb altres formacions, sí. Ara estàs enregistrant un disc amb les cançons que a tu t'agraden. Sí. Ara he decidit, bueno, mira, ha arribat un moment, punt de la vida, que dius... Has de començar a fer el que t'agrada. Llavors, com tu has dit, som de la mateixa quinta, m'agrada molt Stevie Wonder, el Benson, aquest tipus de música negra, funk, soul, elegant, doncs estic preparant un disc amb temes d'aquesta gent, amb temes inèdits, i bueno, jo espero que... Que el podríem tenir per Nadal ja, no? Això és el que estem esperant. Escolta, Sol, de veritat, moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació. Ara ens interpretaràs una peça, una altra per tancar el programa. Quines seran les cançons que podrem escoltar? Bueno, mira, farem el Smile, que és un tema de Charles Chaplin, que a mi m'agrada molt, molt de fer, i que en uns moments com els que estem patint ara, que hi ha tanta tristesa, que la gent té tants problemes, que estem tots que no sabem per on anar, aquesta és una molt bona recomanació, perquè et diu que encara que estigui núvol, somriu i les coses et vindran de gana. Somriure ho arregla tot. I per acabar? I per acabar, com estem a la platja, he pensat, bueno, farem un viatge musical, simularem que estem a la platja de Brasil,
i cantarem el Corcovado. Farem una bossa nova. Però no tenim res a envejar. Una bossa nova. S'adapta perfectament una bossa nova a la platja de la Paella de Torredembarra. Aquí tenim la platja de Torredembarra. Ho tenim tot, escolta. Tenim la platja, tenim un dia magnífic. Tenim futbol, platja, tenim... De tot. Per tant, us deixo amb la Sol i tots a somriure i a gaudir de la seva meravellosa veu. Endavant, Sol, moltes gràcies. Smile, do your head is aching, smile, ever to is breaking, when there are clouds in the sky, you goodbye, if you smile, tie your feet and shadows mine, and maybe tomorrow you see the sun come shining through for you. Life as you fade with glances, I every trace of sentence hold to a tear, maybe ever so near. That's the time you must keep on trying, smile. What's the use of crying? When did I close in the sky, you goodbye, hit you smile, tie your feet on shadows, smile, and maybe tomorrow you see the sun come shining through for you. Life as you fade with glances, I every trace of sentence hold to a tear, maybe ever so. What's the use of crying? You feel that life still worthwhile if you just smile, if you just smile, if you just smile, if you just smile. Aquest és el sum.